seva investigació. El significat del topònim Burjassot és discutible. En el llibre de repartiments apareix Burjassot, Borgassot i Borjassot. Gaspar Escolano proposa un origen àrab Burjassote, que significa torre del Soto, compost per Bor, que significa torre, y Sot, que es el patrona de Burjasot, que se conserva en el templo y es una copia de la Basílica de Nuestra Señora de la Cabeza, en Andújar. Por ello, el templo se encuentra bajo la doble advocación de San Roque y de la mencionada denominación mariana. El edificio se construyó en el siglo XVII sobre un pequeño santuario del siglo XVI. En el siglo XVIII... de la Guerra dels Mots, d'Orson Welles, el 30 d'octubre de 1938, drama realitzat. Que la gent va creure que era real. Senyores i senyors, interrompem el nostre programa de ball per a comunicar-los una notícia d'últim minut procedent de l'agència Intercontinental Radio. El professor Farrell de l'Observatori de Mount Jennings de Chicago reporta que s'ha observat en el planeta Mart algunes explosions que es dirigeixen a la Terra amb enorme rapidesa. Continuarem